Va acomiadar-lo, però m'acaben de dir que el proper convidat, Carles Riera, bona nit. Bona nit. Són amics de l'escola, vostès dos? Sí, des que tenim... Cinc anys. Des del cinc? I no sabíem que coincidíem aquí. No, no només això, sinó que van sopar dijous i no s'ho van dir que venien al fax. No, perquè no vam parlar d'això. No vam parlar del fax. No, vam parlar d'altres coses. Que bo. I es veuen sovint o no? Sí, molt. Sí. Bé, ara, en els anys que ell fa, que ja són bastants, que està a Estocolm, no ens veiem amb tanta freqüència, però vaja, sí, sí, procurem. Sí. Podem aprofitar per comentar unes quantes coses. Clar. Ja sabia que es dedicaria a la política quan érem petits o no? Bueno, des que tenim 24 anys també vam estar en algunes batalles conjuntes. Però ara deixo que ell parli. Va seguir ell després i vostè se'n va anar cap a uns altres terrenys? No gaire. No. D'acord, continua amb l'activitat allò... L'activisme, si més no. Sí, almenys de cap. De cap. Però clar, des de Suècia, com es veuen les coses des de Suècia? D'aquí a Catalunya? Política, salut... Política, salut, ja hem tingut molta estona per parlar-ne. Els suecs són molt prudents, no? I a més, als països escandinaus es veu amb molta distància qualsevol cosa que tingui l'etiqueta de nacionalisme, no? I passar aquesta frontera, parlar d'independentisme, parlar de radicalitat democràtica, darrere d'aquesta etiqueta, els suecs s'ho prenen amb molta parsimònia, per dir-ho així. Doctor Jansà, gràcies. Ha estat un plaer. Gràcies a vosaltres. Ens fa molta il·lusió també que hagin pogut retrobar-se al fax. Sí, mira. I, escolti, si quan hem de quedar hem de fer-lo venir, doncs el fem venir i li posem fàcil, senyor Riera. Gràcies. Cuidi's, doctor Jansà. Ha estat un plaer, com sempre. Igualment. Gràcies. Senyor Riera, 3 d'octubre. Bona nit. 3 d'octubre. 3 d'octubre. Clar, avui fa 3 anys d'una vaga general, d'un discurs del rei Felip VI. Hem començat la setmana amb la inhabilitació del president Torra. S'esperava vostè més mobilitzacions al carrer avui? Sincerament, a veure, un sempre desitjaria més, un sempre voldria més, però tenint en compte la situació en la que estem, la veritat és que el nivell de mobilització que hi ha hagut avui i els dies precedents m'ha semblat bastant a to amb el que podíem preveure i amb el que correspon a la situació en què estem. No només la situació política, sinó també la dificultat de mobilització que provoca la prevenció de la Covid. Això també ha influït molt, eh? No, no, segur. Ha influït moltíssim. Anava a preguntar-li si més enllà de la Covid hi trobava una explicació en altres coses que no fossin la Covid estrictament, no? Del fet que hi hagi poca mobilització al carrer o protesta. Jo crec que estem en una situació d'impàs, diguéssim, no? Com si estéssim en un punt zero, no? Políticament parlant? Políticament parlant. Des de quan? Des d'aquesta setmana que ha començat o des de la legislatura? Jo crec que aquesta legislatura ens ha anat portant, diguéssim, no? Progressivament. Aquesta situació d'impàs, d'estar una mica a l'expectativa, no? D'estar una mica a veure què passa. I, com deia, una mica de punt zero, no? De transició, no? Entre el gran cicle de mobilització, de lluita, d'actuació del 2017 i tots els precedents, no? Aquesta legislatura que està sent molt d'això, d'impàs, de bloqueig, no només per la Covid, igual que la Covid ha aguditzat o ha intensificat la situació de crisi econòmica que ja teníem, jo crec que la Covid també ha aguditzat o ha intensificat la situació de crisi política que ja teníem. Jo crec que massa crítica per mobilitzar-se i per respondre en seguim tenint, no? Gent disposada a tornar-hi? Jo crec que sí, com a mínim la mateixa que teníem. Ara, el pas a tornar-se a mobilitzar, més enllà de la situació epidemiològica, jo crec que depèn que tinguem la capacitat de marcar un nou horitzó i un nou camí políticament clar. Jo crec que en el moment en què el marquem, la gent sortirà al carrer. I si no surt més ara és perquè estem en aquesta situació d'espera de marcar un nou camí. 14 de febrer eleccions, sembla, que és la data marcada. L'altre dia el president Torrent així ho feia saber. Esquerra ja ha dit que vol reeditar el pacte amb Junts per Catalunya i que busca també la implicació de la CUP. La tindrà? Mirin, si la CUP entra al govern,
jo crec que serà molt bona senyal. Jo crec que serà motiu de felicitar-nos, d'esperança, no?, i d'expectativa, perquè si la CUP entra al govern voldrà dir que ens hem posat d'acord en un full de ruta i en una agenda política precisament per recuperar l'esperança, l'expectativa, la il·lusió i l'empenta que porti a la gent a tornar a mobilitzar-se. Si la CUP entra al govern és perquè haurem marcat una nova estratègia, un nou full de ruta per anar endavant, tant pel que fa a l'exercici de l'autodeterminació com pel que fa a la resposta a la crisi econòmica i social. És a dir, si la CUP entra al govern vol dir que, un, hem entrat al Parlament amb prou força com per ser determinants. En aquest sentit, vull recordar que quan la CUP és forta i és determinant, passen coses importants, l'1 d'octubre, etcètera, etcètera. No? Per tant, vol dir que haurem entrat amb força al Parlament, que tindrem força per condicionar el Parlament i el govern i que, per tant, tindrem capacitat per, insisteixo, una agenda per avançar decididament per exercir l'autodeterminació, perquè sigui una legislatura que inici un nou cicle d'exercici de l'autodeterminació, perquè haurem acordat un programa de xoc a nivell econòmic i social de rescat de la població davant la crisi, perquè haurem arribat a un acord per evitar la repressió, no només la que vingui de l'Estat, que aquesta depèn de l'Estat, sinó la que en aquesta legislatura la Generalitat està exercint cap al moviment independentista, i perquè haurem arribat a un acord per tal que aquest país exerceixi la sobirania, tant si a l'Estat li agrada com si no. I vostè creu que el govern que ara està en funcions està per això, de cara a una propera legislatura, que vostè comenta ara? Miri, si hem d'atendre el que ha passat en aquesta legislatura, el que constatem és que Junts per Catalunya i Esquerra, quan van formar govern, van fer una aposta que es basava en gestionar l'autonomia, desenvolupar l'autonomia i dialogar amb l'Estat. Aquesta aposta no ha funcionat bé, ha estat fallida. El diàleg amb l'Estat ara mateix és fum, és una ficció, no hi ha un diàleg real resolutiu del conflicte. Hi havia una taula de diàleg. De seguida li dic. De seguida ja anem. I d'altra banda, d'autonomia en tenim cada dia menys, diguéssim. És a dir, estem cada vegada sota una intervenció de l'Estat més severa. I d'altra banda, tampoc hem vist unes polítiques valentes per tal de donar això, una resposta social a la crisi que signifiqui un rescat de la població. No? Estem veient que són mesures pal·liatives, però que no van a l'arrel del problema, i que no representen una veritable redistribució de la riquesa, una garantia de l'accés a l'habitatge, una redistribució del treball, etc. etc. Això és el que hem vist durant aquesta legislatura, és a dir, obediència a l'Estat, un diàleg que no va enlloc i unes polítiques socials que no són de rescat de la gent. El govern en funcions probablement serà més del mateix, continuïtat del mateix. Per tant, per això és necessari que amb les eleccions del 14 de febrer tinguem capacitat per donar-li la volta a la truita i entrar en un nou cicle polític diferent. Si la CUP entra en força, això està garantit. Això està absolutament garantit. I em preguntava la taula de diàleg. Miri, perquè hi hagi una negociació real per tal de resoldre un conflicte polític com aquest, lligat al tema de l'autodeterminació, aquí i a qualsevol lloc del món, i si vostè mira els antecedents en els que ens puguem fixar, han de passar algunes coses. Una, que se'ns reconegui com a nació, que l'Estat espanyol digui sí, vostès són una nació. En conseqüència, vostès són un subjecte polític de ple dret i, per tant, tenen dret d'exercir l'autodeterminació. I, per tant, habilitarem un instrument per exercir-la, normalment un referèndum. I, a més, s'atura la repressió i s'aplica l'amnistia. Això, diguéssim, és el que és una agenda de negociació, aquí i a qualsevol lloc. Res d'això el PSOE i Podemos ho estan posant sobre la taula. Res d'això. Per tant, no es pot parlar de diàleg i negociació resolutiva del conflicte en aquests moments. I nosaltres el que volem és crear una situació aquí en el país que forci una situació, un escenari en què realment parlem d'aquestes coses. En una negociació internacional i multilateral. Com que l'Estat no vol fer-ho, l'haurem de forçar a fer-ho. Des de la mobilització, des de la desobediència civil i des de l'exercici de la sobirania des de les nostres institucions. I la CUP està per fer aquesta feina. I amb això no fallarem. Per tant, si tenim la capacitat de jugar amb força aquest paper,
no tingui cap dubte que anirem a totes. Per tant, si vostès se'ls ofereix entrar al govern i accepten amb aquestes condicions que vostè posava damunt la taula, s'asseuria aquesta taula de diàleg, si es reprèn, la CUP? Nosaltres seurem a totes les taules de diàleg en què realment hi hagi una agenda de resolució del conflicte. La nostra feina és primer crear les condicions perquè existeixi un escenari resolutiu del conflicte, de forma real. No? Aquesta és la nostra feina. Això com es aconsegueix? Doncs quan l'Estat és un Estat que està disposat a pactar i a negociar, es resol amb una taula. Quan l'Estat manté la repressió com la té actualment en marxa, i només cal veure la situació dels presos en aquests moments, no? Que no fa més que empitjorar, o la situació general de repressió, que va augmentant. No? Quan l'Estat té aquesta actitud i no posa sobre la taula una agenda de negociació, tu l'has de forçar a fer-ho. Això ho has de fer com? Doncs bé, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre ens demostren que la capacitat la tenim. No? És a dir, tenim capacitat d'organitzar un referèndum, de resistir la repressió, i el 3 d'octubre es va demostrar que tenim la capacitat de que sectors molt més amplis del que seria l'independentisme, moviments socials, col·lectius socials, sindicats combatius, tinguin la capacitat de fer una vaga general de tal magnitud que posa en escac l'Estat i obliga el rei a engegar una gran campanya de repressió. Tant, el camí el tenim. La mobilització en resposta a les sentències del Suprem ens marca un altre camí. Capacitat de la població organitzar-se per controlar el territori, per controlar infraestructures. Per tant, mobilització i desobediència i des del Parlament i el Govern actuar en conseqüència. Desenvolupar una política des de les institucions que sigui de sobirania per tal de garantir drets per a tothom. El que passa que aquest discurs que vostè diu, senyor Riera, suposo que el facilita el fet que vostè no estiguin, que vostès no estiguin governant, entenc, no? Escolta, quan un entra a les institucions i es troba amb el que es troba a l'Estat, les aspiracions poden ser unes, però després el dia a dia és un altre. Miri, o no és així? Va haver-hi un episodi en què vam tenir prou confluència de mobilització social i majoria política com per convocar un referèndum. Vull dir que passes d'aquesta naturalesa ja se n'han fet. I el Parlament va actuar en conseqüència, i el Govern va actuar en conseqüència. Ara el que passa és que el que hem de fer és tornar-hi, sostenir-ho, mantenir-ho i aguantar-ho fins al final. No? Clar, l'etapa anterior de l'independentisme va crear un relat segons el qual el pas de la independència era qüestió d'un moment, un acte. No? Hi havia un esdeveniment que feia que passàvem de l'autonomia a la independència. Qui el va crear, aquest relat? Aquest relat jo crec que el va crear l'independentisme majoritari en el moment. Però vostès també hi eren, en aquest relat. Sí, però nosaltres aquest relat no el vam compartir mai. I també es va crear el relat de que això seria una transició de la llei a la llei, no? Que passaríem de la llei autonòmica a la llei... Això és una... En fi, és una hipòtesi que s'ha demostrat inadequada, com l'expectativa de que l'Estat espanyol fàcilment es posaria a negociar. Això serà un procés de ruptura democràtica amb l'Estat, d'unilateralitat, de desobediència, continuat i sostingut amb el temps, amb esdeveniments que aniran accelerant això. És a dir, és un conjunt d'esdeveniments que determinen un procés que és el que et permet acumular forces i realment poder-li disputar amb èxit el control del territori i de les infraestructures a l'Estat, perquè no és qüestió només d'un moment. No és qüestió de proclamar la república l'endemà ja som independents. És qüestió de prendre el poder democràticament i controlar, per tant, el territori i les infraestructures i disputar-li aquest control a l'Estat. Això, fer-ho democràticament, demana un moviment social molt massiu de desobediència, que sigui majoritari, i que sigui majoritari al carrer i que sigui majoritari a les institucions. I aguantar l'embat repressiu de l'Estat, que això segur qualsevol que... Qualsevol embat, qualsevol. És que impliqui inevitable. Presó o que impliqui exili. És que és inevitable. És a dir, si estéssim davant d'un Estat democràtic, diguéssim, disposat a resoldre això dialogadament, a posar un referèndum sobre la taula, no hi hauria cap problema. Però com que estem davant d'un règim, el règim del 78, no? que coneixem perfectament com funciona, i que no està disposat a cedir democràticament ni un pam, li hem de donar la volta. I, per tant, des del Parlament i des del Govern haurem de legislar per tal d'adquirir aquest control públic sobre els recursos bàsics, els béns comuns, els serveis, les infraestructures estratègiques del país, etc.
I una cosa molt important, l'independentisme cal que lideri la resposta econòmica i social a la crisi. Primer perquè és una necessitat, és una prioritat en aquests moments donar resposta a aquesta crisi econòmica i social enorme que ve, i perquè resolgui amb justícia, amb igualtat, amb redistribució de la riquesa, amb redistribució del treball. És a dir, que no es quedi ningú enrere. I d'altra banda, perquè si l'independentisme no lidera aquesta resposta, òbviament no tindrà força per construir un nou país. No? Serà vostè el candidat de la CUP a les eleccions del 14 de febrer? Això encara no ho puc dir-li, sincerament. Quan m'ho podrà dir? Jo crec que això cap a finals d'octubre, no?, podrem dir alguna cosa al respecte. I em podria equivocar amb les dades, amb les dates. En aquests moments la nostra militància està discutint dues coses. Digui. El programa polític, en què ens presentem a les eleccions, que va en la línia que li he dit, amb esdevenir una força necessària, imprescindible, per garantir l'autodeterminació, la resposta social i una resposta feminista i ecologista. I el candidat l'estan discutint també? I també estem discutint perfils, candidatures, etcètera, etcètera, per tal de configurar el millor equip possible per tirar endavant aquest programa que li acabo d'explicar. Vostè vol ser el candidat a les properes eleccions? Jo estic disposat a anar a totes. Jo estic disposat i disponible a anar a totes. Òbviament, en la posició o en el lloc o en el paper que la CUP decideixi que puc desenvolupar millor la meva tasca, sigui en el Parlament o sigui en un altre lloc. Però jo estic disposat a anar a totes. El repte jo crec que requereix que tothom estem disposats i disposades a jugar-nos-ho tot, amb totes les conseqüències, i jo hi estic disposat. Podria tornar a ser David Fernández, com ha sonat? També podria ser, sí, sí. És una opció, és una possibilitat, però em permetrà que no li doni més detalls. El truco l'octubre i m'ho diu. Perquè no seria ètic ni seria adequat interferir en un procés en què la nostra militància està decidint democràticament. Va, doncs aviam si ho aconsegueixen els meus companys. Tian. Avui és 3 d'octubre, el 3 d'octubre són dues coses, és el discurs del rei, que per cert crec que s'ha oblidat o s'oblida massa sovint que el rei no va sortir de militar, però és el comandant suprem de les forces armades espanyoles, i quan fa el discurs el 3 d'octubre hi ha qui interpreta que amenaça amb una por ellos judicial, però jo crec que aquella nit el rei amenaça amb una por ellos que va més enllà de la justícia. Insisteixo, és el cap de les Forces Armades i aquella amenaça sona a si feu alguna cosa, perquè aquells dies fins al 10 d'octubre interpreto que hi havia possibilitats reals que es declarés la independència. De fet, el 10 d'octubre es declara i se suspèn. Després les coses canvien. Però l'amenaça del rei és si declareu la independència traurem els tancs al carrer. No sé si el senyor Riera està d'acord amb això, que seria una primera pregunta, i si això, que vol dir que hi hagués hagut morts o que hi havia la possibilitat d'haver-hi morts, si vostè creu que la independència de Catalunya val això, si haguessin estat disposats des de la CUP o vostè a acceptar una independència que potser hagués costat morts. Aquesta seria una primera pregunta. I la segona és que el 3 d'octubre també és la demostració que els drets i les llibertats són més transversals en aquests moments que la independència. I això lliga una mica amb el discurs que vostè feia. I no sé si vostè ens està parlant, en realitat, per posar noms i cognoms, d'un govern d'esquerres, entre Esquerra Republicana, els Comuns i la CUP, i potser amb l'abstenció del PSC. Començo per la segona pregunta i acabem amb el rei. Val? Certament, això per la CUP no és nou, per l'esquerra independentista no és nou. Sempre hem dit que nosaltres tenim en una mà l'alliberament nacional i en l'altra l'alliberament social. Sempre hem dit això, sempre ho hem dit. I el nostre programa polític, la nostra acció política sempre ha anat en aquest sentit. I a més, afegim que en el context de l'Estat espanyol i del règim del 78, un procés d'alliberament nacional crearà condicions més favorables per tal d'avançar en determinats drets socials. Si observem el que va passar l'any 2017, podem observar com l'independentisme feia de motor d'un procés de radicalització democràtica de la població i d'un cert viratge cap a l'esquerra, en general de l'opinió pública, no?
Em sembla que això és bastant evident, no? I d'altra banda... Sí, però concretem la resposta, perquè sí, si no... Nosaltres sempre hem dit... De temps, la Cris em renyarà a mi... Serà culpa teva, sí. I... Nosaltres sempre hem dit que construir una república ha de ser per fer possible que tothom gaudeixi de més drets i perquè donem una esperança al món en aquest sentit, no? Per tant, aquest sempre ha estat el nostre plantejament. Però ara, en l'escenari de la Covid, per això insisteixo molt, l'independentisme té el repte ètic, moral i polític de liderar una resposta a la crisi que realment sigui de justícia social. Per tant, aquest és el nostre programa. Sí, però encara no m'he parlat de les sigles, de l'acord de govern. Nosaltres, primer, el que hem de fer és mantenir tota la tasca mobilitzadora i fer-la tornar a créixer. Comptar amb totes les forces, per tant, també les del 3 d'octubre, no només l'independentisme tradicional, sinó amb totes aquelles forces socials que van fer possible el 3 d'octubre. I dos, entrar amb la màxima força al Parlament per ser una força determinant perquè hi hagi un canvi de cicle, que sortim d'aquest esmorteïment d'aquests 3 anys i entrar en un cicle realment de lluita i d'èxit. I això inclou la possibilitat d'entrar al govern, i tant. El govern, en base a un programa, amb tothom qui ens posem d'acord amb aquest programa, amb tothom qui ens posem en contacte amb aquest programa, perquè necessitem majories àmplies en aquest país, majories àmplies a nivell social, com la del 3 d'octubre, i necessitem majories parlamentàries i de govern per tal de dur endavant un programa que és una revolució, tenint en compte l'estat que tenim al davant, a nivell nacional i a nivell social. Per tant, nosaltres... i crec que li responc a la seva pregunta. Bueno, respon entre línies, però... Nosaltres posem sobre la taula aquest programa, i assumar amb tothom qui sigui possible, amb la màxima amplitud possible. Pel que fa al rei, òbviament el rei va fer un discurs colpista, va fer un discurs dient creem una excepcionalitat democràtica, creem una excepcionalitat a l'estat de dret, perquè la raó d'estat està per sobre la democràcia si hem de preservar la unitat de l'estat. Aquest va ser el discurs del rei. La unitat de l'Estat justifica una excepcionalitat democràtica i una disminució de drets. Aquest és el discurs del rei. I a partir d'aquí dona llum verda a la repressió que estem vivint fins ara. La independència, com qualsevol procés d'alliberament, qualsevol revolució democràtica, qualsevol procés de descolonització, demana sacrificis i demana esforços i demana assumir repressió. Nosaltres de morts no en volem, evidentment. Òbviament que de morts no en volem. Nosaltres estem disposats a assumir els sacrificis fins a les darreres conseqüències que suposi guanyar aquesta batalla democràtica a l'Estat. Mariano. Sí, buenas noches, señor Riera. Usted, en toda la entrevista y digamos en todo su discurso, hace un balance o analiza un poco lo que serían dos prioridades, la solución del conflicto que llama usted o las políticas sociales, más aún, evidentemente, más acuciante su necesidad por la crisis de la COVID. En ese sentido, ¿cómo interpreta usted el último estudio del el CIS catalán, por llamarlo de alguna manera, del CEO, en el que hay una inversión bastante importante de las prioridades, de lo que los ciudadanos catalanes consideran que debe ser la prioridad de su gobierno? Le hablo de memoria, pero más o menos hace un año el 50 y tantos % apostaba por esa solución del conflicto, referéndum, etcétera, y un 30 y tantos % decía que, bueno, que lo que había era que gestionar las competencias que la Generalitat ya tiene, y ese porcentaje se ha invertido radical, prácticamente, en fin, redondeando las cifras, se ha invertido en apenas un año. Parece evidente que la crisis de la COVID ha tenido bastante que ver con eso, pero bueno, me gustaría saber cómo lo interpreta. Y una segunda cuestión que no tiene nada que ver, pero que no me resisto a preguntarle, por la irrupción de la CUP como actor político nacional el año anterior, con una representación evidentemente exigua, pero con una trayectoria. Usted hablaba de los logros que ustedes han conseguido en Cataluña siendo una fuerza minoritaria, por decir uno más, ustedes... sacaron al señor, acabaron con la carrera política de Artur Mas, incluso con un cierto proceso de humillación pública. Sin embargo, en el Congreso de los Diputados ustedes son el partido del no, no a la investidura, no a las prórrogas del estado de alarma, en un momento en el que la necesidad de la crisis sanitaria era muy acuciante, incluso no a cualquier tipo de acuerdo para, en fin, maximizar esfuerzos con otras fuerzas en el reparto de los grupos parlamentarios.
Bueno, veo ahí una diferencia, digamos, casi de estrategia, y me gustaría también que lo comentes. Gracias. Miri, de la forma més ràpida possible, perquè m'imagino que sí, que hem d'anar per feina. Per tant, respecte a la seva primera pregunta, jo crec que el que sí que es manté, indubtablement, és entre un 70 i un 80% de la població, crec que no hi ha cap estadística que hagi desmentit això, que està en contra de la solució judicial i repressiva i està d'acord amb una solució política al conflicte, i d'altra banda, que entén que un referèndum d'autodeterminació podria ser una bona solució. Crec que aquesta xifra es manté. D'altra banda, crec que la majoria de sondejos auguren que l'independentisme a nivell electoral es manté o puja. Tot això és veritat, però jo l'he preguntat per l'altre percentatge. Les prioritats que en aquests moments té la població. El 2017 hi havia una prioritat lligada als esdeveniments i a la imminència del possible accés a la independència i el projecte, la idea que això obrís la porta a una ampliació de drets. Aquí, en tots els sentits, drets civils, polítics, socials, que en el context de la Constitució de l'Estat espanyol avui no són possibles. Òbviament, en aquests moments, la realitat ens indica que un procés d'autodeterminació i d'independència i de l'ampliació de drets per a tothom que això pugui implicar és un procés que requerirà més temps i més esforços. I, en canvi, tenim la imminència de la Covid i d'una crisi econòmica i social enorme. Per tant, òbviament, hi ha una urgència i una prioritat en fer front a això. Però jo crec que també es fa molt evident que per fer front a tots els problemes que ens genera la crisi econòmica i social derivada de la Covid, necessitarem unes competències i una capacitat política i una sobirania política que avui no tenim. Per tant, una cosa va lligada amb l'altra i crec que això també és una percepció que pot ser majoritària. Li poso un exemple molt breu. Hem aprovat amb molt d'esforç i amb un consens molt ampli una llei d'habitatge que és pionera, que tampoc és gran cosa, però que pot millorar una mica la situació d'accés a l'habitatge d'una gran part de la població en un moment en què el problema de l'habitatge és fonamental. Sembla que el Tribunal Constitucional la impugnarà. Què hem de fer? Restringir drets a l'habitatge i obeir el Tribunal Constitucional o desobeir el Tribunal Constitucional per garantir el dret a l'habitatge? Aquí tindrem una prova de foc. I després, la nostra presència al Congrés dels Diputats, ja ho vam dir en campanya i és el que intentem fer, és estar allà per ser una veu de crítica del règim, una veu de denúncia del règim del 78. Sí, Manuela Marín, és que tenim molt poc temps. No, això simplement, con el voto de la pròrroga a l'estat d'alarma. I això és el que estem fent. Està marxant cap aquí enrere, llavors el realitzador diu que vostè no queda il·luminat. D'acord. I no fos culpa del fax, que no tingués llum vostè, per culpa nostra. Il·luminat tampoc voldria estar-ho, eh? D'acord, doncs que no tingui llum. Bueno, rápidamente, en relación a lo que comentaba él sobre el Centre d'Estudis d'Opinió, justo entre los votantes de la CUP hay prácticamente un empate en estas cuestiones. De hecho, es un 45,9% optan por resolver el conflicto político y un 44,3% por los servicios públicos, ¿no? No sé cómo pretende usted compatibilizar las dos para, digamos, no dañar a ninguna de las dos partes de los votantes. Y la segunda es si a día de hoy repetirían candidatura en el Congreso de los Diputados. Miri, ràpidament, efectivament, jo crec que això que vostè explica de l'estadística expressa aquesta realitat de la CUP, aquesta doble prioritat en la qüestió social i en la qüestió nacional. Insisteixo, nosaltres considerem que l'autodeterminació és una condició necessària per poder avançar en la resta de drets i que a la vegada val la pena construir una república per avançar en aquests drets socials i que, mentrestant, hem d'avançar en el dret al treball, en el dret a l'habitatge, en la igualtat entre homes i dones, en la redistribució de la riquesa. I és el nostre programa i actuarem en els dos sentits per igual. Però, a més, en el context nostre, això va lligat, va totalment lligat una cosa a l'altra. És a dir, no és contradictori, no és un dilema, és una suma virtuosa, jo crec. Va, Agnès. Sí, hola, bona nit. Li volia preguntar, ara que parlava de desobediència i que coincideix el 3 d'octubre amb la inhabilitació del president de la Generalitat, quin creu que és el llegat del president Torra? Miri, jo crec que és un president indubtablement independentista. És una persona indubtablement independentista, aquesta és la seva consciència. És una persona amb una profunda cultura humanista i jo crec que ell ha volgut traslladar a la seva acció de president aquestes dues dimensions, el seu humanisme i la seva praxi independentista. Nosaltres, amb moltes de les coses que ell ha dit
des del punt de vista discursiu, des del punt de vista del seu relat, amb molts dels seus posicionaments, hi hem coincidit o hi hem estat d'acord. No? Ell des de sempre ha parlat d'independència, de desobediència, de ruptura, de mobilització, etc etc. Quin és el problema? El relat i el discurs del president Torra no ha tingut res a veure amb l'acció del seu govern. Res. Prou que ho sap i prou que ho ha patit el president Torra, això, que ha hagut de ser un independentista en un govern que ha fet una praxi absolutament autonomista. Jo crec que aquesta és la realitat. Hi ha hagut de patir com se li ha tret l'escó. Hi ha hagut de patir com el Parlament i el govern, la majoria del Parlament i el govern, no ha volgut fer ni un mil·límetre de resistència i de desobediència a la inhabilitació que n'ha fet el Tribunal Suprem. Per un moment m'he pensat que anava a dir-me que el president Torra és de la CUP. Ell alguna vegada ho ha dit, que se sentia molt, molt proper a la CUP. Ho ha dit alguna vegada. Però és que no sé si la CUP hauria retirat la pancarta. Jo crec que no. Jo crec que no, però escolti'm, no ho dic des del judici ni des d'una pretensió de superioritat ni de ser més valents, Yeah. Però vaja, precisament nosaltres el que diem és que tot el que són accions simbòliques i testimonials ja n'hem fet tantes que ara el que toca és fer accions efectives. Per tant, si posem una pancarta, que sigui per no retirar-la. Si baixem una bandera, que sigui per no tornar-la a pujar. I si fem un acte de sobirania, que sigui per aguantar-lo fins al final. He vist que això últim li deia al senyor Riera mirant-se la Pilar Rahola. Hola, Pilar. Hola, Xavi Final. Què tal? Hola. Què us ha semblat la conversa que hem tingut amb en Carles Riera? Bé, jo és que com que venim d'una setmana en la qual han tret a un president de la Generalitat des del despatx i tampoc no he vist una reacció de país, ja no dels partits polítics amb els que penso que han estat... A mi no m'han agradat cap en el sentit que crec que no han estat a l'alçada. Consti que ho hem intentat. Doncs no us n'heu sortit, és a dir, però en tot cas... Escolta'm, des de Companys no ens havia passat que agafaven un president de Generalitat, el treien del despatx, i home, això mereixia una certa solemnitat, una certa reacció de país, una certa... I què hem trobat? Hem vist el president Torra sortint per allà amb la dona, els quatre amics allà a la plaça Sant Jaume, el govern corrent, signant, no fos cas que no... Patètic, patètic. Completament d'acord. I clar, quan et anava escoltant, anava pensant... Si no som ni capaços de fer una reacció ciutadana quan ens fan un acte de tal gravetat política, què està passant, Carles? Està desmobilitzada la gent o els partits polítics han decidit desmobilitzar la gent perquè no la volen al carrer? És a dir, la pregunta que faig, i és una mica dura, és... 10 segons de resposta. Hi ha voluntat dels partits polítics que estan governant de desmobilitzar els CDRs per no tenir problemes? Perquè és que jo no he entès per què no hi ha hagut una reacció de país. Nosaltres, no. Jo aquesta setmana vaig anar a una mobilització dels CDRs. És a dir, no hi ha cap voluntat de desmobilitzar per part de la CUP. Jo crec que la gent està preparada a mobilitzar-se en el moment en què marquem uns objectius i una ruta de victòria i d'èxit, aprenent tot el que hem après del cicle anterior, dels encerts i dels errors. La responsabilitat, sincerament, des del meu punt de vista... És la repressió no ajuda, això és veritat, i jo crec que els partits que fins ara han tingut el domini dintre l'independentisme estan en una situació de bloqueig que no faciliten la mobilització. Gràcies, senyor Carles Riera. Em sap greu, Xavi Fina, perquè no hem pogut interactuar, però ahir 21 he d'anar a publicitat sí o sí. És sagrada. Molt bé. Gràcies, senyor Riera, ha estat un plaer. Uns anuncis i tornem amb en Xavi Fina i amb la Pilar Rahola. Bona nit. It's raining, but there ain't a cloud in the sky.